Bé, doncs anem a començar, anem a donar pas ja a començament d'aquestes primeres jornades d'Activem Benicarló i vull presentar primer que res als membres de la taula que m'acompanyen avui. Comencem per l'esquerra, és Román Sánchez, que és el regidor de Promoció Econòmica i Contratació de l'Ajuntament de Benicarló, Sergio Gutiérrez, de Càmara Castelló. Aquí al meu costat està Juan Bautista Juan, de la Diputació de Castelló, és el diputat d'Infraestructures, però que avui ve en nom del president de la Diputació. Gràcies també per vindre, Juan Bautista. Aquí a la meva dreta està Ximo Gorri, del CEI de Castelló, i al costat d'ell està Agustín Castejón, que és el director d'Activem. Bé, doncs quan vosaltres sabeu, anem a donar començament a aquestes primeres jornades d'Activem Benicarló. Són unes jornades destinades a empreses, emprenedors, empreses consolidades, empreses que es volen formar i sobretot jo vull començar donant les gràcies a totes les persones, a totes les empreses i a tots els que han col·laborat en este primer any d'Activem, que Agustín després vos explicarà en què ha consistit i què és el que anem a portar a terme. Però aquí, com veieu, en aquest edifici magnífic del Magatzem de la Mar, que sempre dic que representa tot l'esplendor de Benicarló dels segles XVIII i XIX, tota la indústria del vi a Benicarló, de manera que estem en un edifici també emblemàtic, que també era motor de l'economia del nostre poble, de manera que és un lloc realment especial i que, a més, molt adient per a fer aquestes primeres jornades. L'objectiu d'aquestes jornades, les que comencem ara mateix, és propiciar la participació de tots els agents econòmics i socials en l'activació econòmica del nostre poble i de la comarca, de forma que aquestes jornades es servisquen com a punt de trobada, donar a conèixer totes les possibilitats de finançament, tant públic com privat, a empreses, autònoms i persones emprenedores, crear un instrument de promoció per als projectes emprenedors que necessiten donar-se a conèixer i contactar amb xarxes comercials i possibles socis estratègics, fer paleses totes les iniciatives que s'estan duent a terme des de l'Ajuntament de Benicarló, tant mitjançant el programa Activem com en altres activitats, i analitzar i avaluar els resultats obtinguts arran del programa Activem i proposar iniciatives de millora. Com hem dit, és el primer any d'Activem i vull donar les gràcies a Román Sánchez des de la Regidoria de Promoció Econòmica, que sempre diem que l'Ajuntament no ha de ser només la Regidoria de Promoció Econòmica per a gestionar tallers d'ocupació i programes d'ocupació que sent molt importants en l'època que vivim. No és l'únic de què s'ha de preocupar l'Ajuntament, sinó que l'Ajuntament ha de tindre iniciatives com esta, com les del programa Activem, per a fomentar l'ajuda, l'assessorament, la financiació i tot el recolzament que necessiten empreses i emprenedors per a que sentiguen aquest recolzament de l'administració pública i sobretot de l'administració local, que és l'administració més propera al ciutadà. De manera que jo ja no tinc res més que dir. Benvinguts tots a aquestes jornades, esperem que siguin un èxit. Moltíssimes gràcies a tots els participants, col·laboradors, empreses i totes les entitats com la Diputació de Castelló, com Càmera de Comerç, com el CEI de Castelló, que col·laboren, com Caixa Benicarló també. I jo ja cedeixo la paraula a Ximo Gorri, del CEI, per a que vos explique exactament en què consistirà la col·laboració del CEI en aquestes jornades. Moltes gràcies. Bé, gràcies, alcaldessa. Bon dia a tots, autoritats, amics, amigues. En primer lloc, vull excusar l'assistència avui del nostre director, Justo Bellón, que ha sigut víctima dels virus que a tanta gent estan atacant estos dies i, per tant, avui el substituiré momentàniament. Bé, la implicació de tots els actors econòmics i socials és clau perquè una societat pugui aprofitar totes les seues possibilitats de desenvolupament. Per aquest motiu, en CEI Castelló ens congratulem especialment de la celebració d'aquestes primeres jornades Activem, que s'han programat per mobilitzar tots els agents de Benicarló en un fòrum del qual puguen eixir noves iniciatives i enfortir les estratègies locals en marxa. El CEI Castelló és l'entitat coordinadora de l'ecosistema emprenedor a la província de Castelló, d'acord amb el paper que ens assigna el govern valencià. I des d'aquesta perspectiva i a partir d'una experiència de 20 anys en la matèria, considerem fonamental la conscienciació de totes les parts sobre la necessitat de treballar de manera concertada per aconseguir objectius comuns. En el cas que ens ocupa, es tracta de propiciar un ecosistema local compacte que favorisca el naixement de noves iniciatives i les sinergies entre tots els actors locals, de forma que tots els projectes puguen materialitzar el seu potencial.
El nord de la província de Castelló, on ens trobem, és una àrea molt dinàmica i el CEI Castelló ho sabem bé. És per això que estem avui molt satisfets de participar en aquestes jornades i confiem que siguin les primeres d'una llarga sèrie d'Activent. La clau perquè sigui així sou vosaltres, els empresaris, professionals i emprenedors de Benicarló, perquè sou els qui escriviu el present i futur d'aquesta localitat. Per part nostra, només volem recordar-vos que compteu en el suport dels nostres tècnics, del CEI, dels nostres serveis, tant a l'hora de donar els vostres primers passos en negoci com en les seues fases de consolidació. Tots sabem que avui l'emprenedoria i el creixement de les empreses presenten uns perfils diferents dels que tenien feia uns anys i hi ha fenòmens globals que impacten molt directament sobre les seues possibilitats d'èxit. Però en l'escenari també sorgeixen noves oportunitats en tots els sectors que cal saber detectar i aprofitar. Ja per finalitzar, vull posar de relleu l'esforç de l'Ajuntament de Benicarló en l'organització d'aquestes jornades i la col·laboració d'altres entitats com Caixa Benicarló, la Diputació, Càmera de Comerç, Espaitec, Accionate o Secot. Ho faig perquè, sense dubte, quantes més energies sumem, major serà l'impacte d'aquest tipus de jornades. Confiem que les sessions d'avui i demà de treball responguen a l'interès despertat i us convidem a aprofitar-les al màxim en benefici del desenvolupament de Benicarló i el seu entorn. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots. Agraïts d'estar així, convidats per la regidoria de Comerç, Turisme, de Promoció Econòmica en general, el paraigües aglutinador de tot. I, en primer lloc, excusar l'assistència de Javier Valls. Esta vegada no ha sigut per causa de virus, ha sigut causa de Cebisama, virus més gran. I el que volia era manifestar el nostre agraïment per comptar en nosaltres des del primer moment en Activent. Activent era un programa aglutinador de serveis que se donaven en la comarca i també en la província i, com no, la Càmera de Comerç tenia que estar present. Tenia que estar present i, de fet, està present en el programa i en la comarca des de jo crec que fa 12 anys, des del 2005, que està present físicament en Benicarló en una delegació. Se va donar compte en aquell moment de la capilarització que se tenia que fer en els serveis que donava la cambra, tenia que arribar a tots els puestos i ara mateix en el paraigües d'Activent ens tenien que incloure dins i donar el suport i les sinergies entre les altres institucions. Només agrair l'assistència a aquesta primera fira o a aquestes primeres jornades Activent. Anem a donar suport en tot el que nosaltres tenim en els nostres serveis, serveis que són propis de la Càmera de Comerç, com certificats d'origen i altres productes que només les cambres poden oferir, i després també oferir els nostres serveis i l'experiència tant en el sector industrial, que tractarem el divendres en més concreció, i també avui en un tema d'emprenedorisme en quant a l'experiència que tenim el tracte en primera persona en este col·lectiu. Sense més, agrair de nou que compteu en nosaltres i que sigui un èxit que any rere any puguem reunir-nos i contar les nostres experiències i anem sumant. Moltes gràcies. Molt bon dia. En primer lloc, saludar a l'alcaldessa, Xavier Miralles, i a tots els membres que ens acompanyen en la taula i, com no, també a tots els presents en aquestes primeres jornades en Benicarló del programa Activem, en el que, en nom de la Diputació Provincial de Castelló i més en concretament de l'àrea de promoció econòmica, és un plaer poder col·laborar i participar, com no, en l'apertura d'aquestes primeres jornades i donar el recolzament necessari a que aquest tipus d'iniciatives puguen obrir oportunitats, en definitiva, no tan sols al municipi de Benicarló, sinó també a tota la comarca, perquè avui el món empresarial i sobretot l'emprendedorisme no marca territoris ni fronteres. Sabem que és un món en el que
el seu àmbit és molt més extens del que és l'àmbit territorial i, per tant, tot el que se pugui afavorir des de les institucions públiques col·laborant en els sectors privats per a poder, com dia, millorar aquestes iniciatives i obrir més oportunitats, ens trobaran, com no, sempre al costat recolzant. Felicitar als organitzadors, com no, d'aquestes jornades, en especial Agustí Castejón, el seu gran interès en tot el món empresarial i en l'emprendedorisme, que de fet és la seva tasca professional de tota la vida, i com no a tots els organismes que han estat apoyant i col·laborant en aquestes jornades. Jo no me voldria extendre més, però l'important és conèixer tot el que se podrà debatre dins de les taules redones i conèixer totes les ponències que es faran durant aquestes jornades i, per tant, felicitar al municipi de Benicarló per acollir unes jornades com aquestes i a tots vostès per participar en elles. Moltíssimes gràcies a tots. Bon dia a tots. Com a director del programa Activent, volíem fer-vos arribar una miqueta una informació general de lo que anem a fer avui i demà. Primer que tot, benvinguts a tots. Acaba d'arribar el director general de l'Institut Nacional Valencià de Finances, Manuel Illueca. El 15 de maig del 2017 el vam donar a conèixer i entonces teníem un plantejament que hem arribat fins avui de lo que va ser una presentació d'una iniciativa, d'unes voluntats, s'ha aconseguit ser una cosa que pensem que té un contingut i per això hem considerat oportú fer aquestes jornades com les que comencem avui. Molts de vosaltres heu vist aquest anagrama d'Activent, des del principi hem estat treballant en ell i ara hem canviat en este nou. Pensem que té una voluntat de futur clara i hem donat una nova imatge precisament perquè des d'aquí endavant tingui un contingut i una duració molt més ferma. Quan vam començar a parlar d'Activent, els objectius que ens vam marcar van ser tres: la col·laboració a l'emprendiment, el creixement empresarial de les empreses que estan consolidades i donar-li una notorietat estratègica a l'entorn Benicarló i comarca. Hem treballat una sèrie de programes, tant d'iniciació com de creixement com de consolidació. Hem fet diferents itineraris, mentorització, formació, mediació, programes externs, i ara és el moment que ens ha marcat com un moment d'avaluació, de veure el que hem aconseguit o el que no hem aconseguit i treballar de cara a que Activent 2018 com a programa tingui tot allò que se necessita, tant les empreses i emprenedors que vulguin participar com el municipi i la comarca. D'ahir ve es començar a plantejar d'una manera col·lectiva el que és aquestes jornades i no deixar-les exclusivament a les persones que han participat. Quina temàtica anem a tindre? La temàtica que anem a tindre anem a donar-li màxim protagonisme als participants d'Activent, en aquells que han confiat en aquesta iniciativa. Anem a treballar el tema de l'ajuda a la financiació d'empreses i autònoms. No anem a donar-li tota una tarda al món de l'emprendiment i pensem que serà molt important el poder parlar de lo que és indústria, el que és indústria en Benicarló, el que és indústria en comarca. El programa va d'això. El programa és, anem a tindre ponències, anem a tindre taules redones, hi ha una fira informativa que ja l'heu vista quan heu entrat de les empreses i autònoms que estan treballant en nosaltres i també vos convidem a que forcéssiu, per part meva ja ho sabeu que és aixina, tot el que sigui contactes, tot el que sigui networking. Quins objectius volem? En principi, donar-los notorietat a aquestes persones que han confiat en Activent. Pensem que tan important és que hagin recibit una bona formació, una bona mentorització, com que a nivell comercial tinguin un protagonisme diferent en aquelles empreses que tot això l'estan pensant de casa cap a dins. Volem treballar el tema de la millora de financiació. Tenim la gran oportunitat que des de València ens han vingut
el director general va parlar en tot el tema de financiació pública i tindrem també la part privada, tot el que és col·laboració en el món de l'emprendiment, perquè tenim des de CEI fins a altres entitats que ja les presentarem després. Volem treballar tot el que pot ser una estratègia industrial de cara al futur i el que vos comentava, no perdem l'oportunitat de poder tindre més d'un contacte. Vull entrar en el tema d'agradeciment, de donar gràcies. Aquest any, quan vam començar Roman i jo a treballar el tema d'Activem, vam tocar moltes portes i ja vam dir que vam tindre molt bona recepció per part de tots, però jo volia fer un agraïment especial tant a Càmera de Comerç, Diputació i BACE Internacional, perquè han sigut els que han portat tot el tema de formació. El cost més gran de tot el que han fet de formació ha sigut per part d'ells, que han tingut la facilitat de poder fer tots aquests cursos formatius aquí a Benicarló sense tindre que fer cap desplaçament i han sigut cursos formatius de molt alt nivell i molt alt pressupost. Jo vull donar les gràcies d'això. També volia donar les gràcies a Caixa Benicarló perquè els han tocat la porta un munt de vegades, gràcies a les seves instal·lacions, a totes les facilitats que ens han donat, i a Aslan, que també ha confiat en nosaltres fent una aportació econòmica en un conveni que s'ha firmat en l'Ajuntament. Altres col·laboradors, igual que vos he comentat de Caixa Benicarló, Càmera, Diputació, en aquestes jornades anem a tindre la possibilitat que des de Castelló a València ens han vingut fins aquí, tant CEI de Castelló, que ho comentava ell, que des de la Generalitat els estan donant un protagonisme d'aglutinador de l'emprendiment, ja veurem com ho fareu, no? Després de la UGI també tindrem l'oportunitat de tindre el director de gestió d'Espai Tec, que coneix perfectament tot el món industrial, l'Institut Valencià de Finances, que els tenim avui i ja ho he comentat, de Secot, Febecta i BACE seran el resto de ponents que venim a tindre durant aquests dies. Col·laboracions que també no vull deixar-me, Noucom ens ha donat la possibilitat de tindre wifi en les instal·lacions, tot el que estem fent ara està sortint en streaming, i després podrem tindre una rellevància en les redes socials de tot el que s'està fent aquí, que no se quede de portes cap a dins. Cafès Bo, que tota la recaudació de la zona cafè és una aportació d'ells que se donarà a Càritas, i també CERS Distribució, que ha col·laborat en part de mobiliari que tenim avui aquí. Aquestes jornades seran un èxit, perquè considero que les temàtiques que anem a portar són d'interès. L'èxit sempre o moltes vegades se compta per l'assistència de la gent que hi ha. Us convidem a que, avui que heu vist com hi ha de cara a la tarda, de cara a demà, vosaltres mateixes siguéssiu els que poguéssiu informar persones que de temàtica interès que puguen vindre i que la participació al final sigui un èxit. I el que volem al final que sigui profitós. I moltes gràcies a tots per la vostra presència. El saber financiar proyectos de más riesgo, el apoyar por el emprendimiento es algo absolutamente fundamental, es exactamente el futuro de las finanzas. Obviamente nosotros sabemos esto bien como valencianos que somos, porque este siempre fue un pueblo emprendedor y por tanto hablar de emprendimiento aquí en Valencia no es algo que realmente nos deba sorprender. Es verdad que no siempre tuvimos la financiación adecuada para hacerlo y hoy empieza a haber cada vez más herramientas de financiación a disposición de todos precisamente para financiar el emprendimiento. De eso hemos venido a hablar hoy aquí, también en el ámbito privado, por supuesto. Esta tarde habrá sesiones al respecto, pero cómo no también desde el ámbito público. Evidentemente en un contexto en el cual todos tenemos claro que tenemos que ir asumiendo más y más riesgos para ir generando lo que todos queremos, es un tejido productivo cada vez más diversificado, con nuevas alternativas, con nuevas oportunidades, con mayor valor añadido para las personas que trabajan en esta tierra. Evidentemente la administración, y en este caso concreto el Gobierno de la Generalitat, no puede estar al margen de todo esto. Nosotros tenemos que tener capacidad para asumir riesgos diferenciales a los que asume la banca privada. Posteriormente tendremos ocasión de hablarlo, y también tenemos que tener capacidad para poner proyectos de empresariales, realidades en marcha, que quieran también acometer proyectos disruptivos en el ámbito de su actividad. De todo esto, sin duda alguna, hablaremos
a lo largo de estas sesiones y estoy muy convencido de que todo ello será muy provechoso para todos los que estamos aquí. Así que muchas gracias y a disfrutar de la jornada. Gracias.